Tortuga. Soc tortuga. Cap a dintre, ben endins. Ací on ningú no farà mal. Ací, a poc, on el temps es detura. Avui m'envolta la tristesa. Avui engavie la tristesa dintre meu, entre els barrots de la meua pell. I enllà d'aquestes quatre parets, el gris. Però també el verd i els ocres de la tardor i la terra humida d'un marró intens sota els meus peus i les fulles crepitant. I dels braços em neixen branques i de les cames em creixen arrels i dels cabells em brollen fulles. Soc natura.